La segona de les circumstàncies que podrien significar variacions en la gestió econòmica de l'exercici durant el qual aquest pressupost s'ha d'aplicar no és altra que la eleccions municipal del dia 22 de maig del 2011. Cal remarcar que aquest fet no ha condicionat en cap manera l'estimació d'ingressos i la dotació de despeses en l'elaboració d'aquest pressupost. S'ha de saber acceptar que la possible arribada de nous administradors públics, així com uns objectius polítics actualitzats propis d'una incipient legislatura, poden incidir diferint-hi sobre els principis que han intentat inspirar la gestió econòmica portada a terme fins aleshores. Tot i que s'ha fet rellevant en aquesta memòria que la discrecionalitat política en matèria econòmica ofereix un espai molt reduït de cara a futures administracions, aquesta hisenda ha anat una mica més enllà i ha dotat les partides de despesa corrent pel nou exercici fiscal a la més mínima expressió possible, acollint eminentment, tot i que no únicament, les obligacions arrastrades i pendents de l'any 2010. S'ha procedit amb el benentès que els ingressos pel 2011 i 2012 puguin ben bé ser majors als previstos, perquè es pugui així procedir bé a la disminució del dèficit, bé a l'ampliació de crèdits pressupostaris. De totes maneres, en l'explicació posterior sobre els estats de despeses i ingressos, s'analitzaran amb major detall les dotacions i les variacions pressupostàries més rellevants respecte als comptes del pressupost 2010, oferint així una visió més exhaustiva i una millor base per a la interpretació. L'objectiu primordial d'aquest equip de govern per aquest exercici fiscal no pot ser altre que la continuïtat en l'estalvi. Aquest ha de ser l'objectiu fonamental de la política econòmica en el futur més immediat. Es dona en el moment present una conjunció de factors amb efectes greus per a la hisenda d'aquest ajuntament, així com per tantes altres hisendes d'ajuntaments de les Illes Balears, per la qual cosa la continuïtat de l'estalvi i la millora de la liquidez s'ha d'erigir com a l'objectiu i el repte absolutament més prioritari del nou exercici fiscal. Els factors als que feim referència són els següents. Primer, la capacitat d'estalvi d'aquest ajuntament ha millorat sensiblement respecte a l'any fiscal anterior, tot i que encara és més baixa d'allò que seria desitjable. La inèrcia de les despeses i inversions portades a terme durant els darrers anys s'ha vist minvada respecte a l'exercici 2009. De fet, es pot afirmar que el ritme d'acumulació de factures impagades s'ha reduït considerablement. És a dir, l'increment del deute d'aquest ajuntament envers els seus creditors es va estabilitzar a partir del 2009-2010 i s'ha anat alentint durant aquest any. Tanmateix, aquest fet no s'ha traduït ni es traduirà en el mig termini en una millora de la tresoreria. La precària situació de tresoreria és un dels factors que evidencien la necessitat de continuar amb l'objectiu prioritari de l'estalvi. Segon, com s'ha exposat anteriorment, el present pressupost absorbeix el dèficit declarat en la liquidació dels pressupostos 2009, que és de 535.000 euros. Aquest fet, juntament amb les expectatives d'augment del dèficit fiscal al mig termini, ha de representar la veritable esmena a aconseguir. El nord que marca el rumb d'agulla d'una travessia que s'apreveu llarga. En aquest sentit, com també ja s'ha comentat, si es cauen pel futur mesures de correcció relativament contundents, com ara una revisió integral de les figures impositives, mancomunar serveis amb altres municipis o fins i tot una reestructuració de procediments i organigrames d'aquest ajuntament. Com a causa de l'afebliment de la situació de tresoreria, en resposta als deures quotidians de l'administració, aquesta hisenda ha hagut de concertar operacions de tresoreria a curt termini. El fet d'endeutar-se financerament parlant és una actuació que entra dins les pràctiques normals i generals en temps de recessió econòmica. De fet, aquest govern creu fermament que és en els moments socialment difícils quan més es justifica l'ús dels recursos i de l'endeutament públics. Això és perfectament visible si s'observa la dotació al capítol 3, despeses financeres, que ha augmentat en un 94,29% respecte al pressupost del passat exercici fiscal. Com a últim dels factors que generen greus efectes sobre la situació econòmica d'aquest ajuntament i tal i com ja es va denunciar a la memòria pressupostària passada, es troba un flagrantment insuficient finançament estatal i autonòmic.
Tot i que les competències impròpies i el finançament local està sent darrerament objecte de debat polític, la realitat és que els ajuntaments ens hem vist arraconats i degradats per part de les instàncies supramunicipals competents. Es pot argumentar la funció positiva dels plans E com a mesura d'estabilització econòmica. Però les veritables solucions han de venir per la banda de la despesa corrent, no de la inversió, i d'una manera continuada, d'una manera estructural. En aquest sentit, es preveu l'arribada d'una subvenció de quantitat incerta, ara ja la sabem, són 180.000 euros, per part de la Conselleria de Cooperació Local per a sufragar despesa corrent per a la via del manteniment de les infraestructures. Aquest fet indica un incipient canvi de rumb en el marc de les subvencions finalistes. De fet, això respon a la voluntat que han expressat tots i cada un dels ajuntaments d'aquesta illa via enquestes oficials. De totes maneres, quan es parla sobre els criteris de repartiment de tals subvencions, es deixen entreveure certes llacunes per part de la Conselleria, que accepta el nombre d'habitants com a criteri fonamental, independentment de les característiques de l'estructura socioeconòmica de cada municipi, com ara les oscil·lacions en població flotant o els indicadors de pressió fiscal per cada municipi. Havent considerat tot el que s'ha exposat, cal fer palès que la resposta i el recolzament econòmic per part d'aquesta administració envers els seus petits creditors serà una constant durant el següent exercici. Per aquest motiu, sempre que s'escaigui, s'agilitzaran els reconeixements extrajudicials per aquelles factures contra les seves pertinents partides. D'aquesta manera, les factures aprovades podran ser objecte bé de pagament o bé d'endossament per les diferents institucions financeres, amb el benentès que en un futur es puguin donar respostes a les despeses per demora que pateixi el creditor. Donada la situació de tresoreria actual d'aquest Ajuntament, entenem que aquesta mesura dona sortida a l'estancament actual que pateixen els creditors, tot i no ser l'opció més desitjable per cap de ambdues parts. Un segon objectiu derivat i conseqüència del primer és el de manteniment. Com no podria ser d'altra manera, a les acaballes de la present legislatura, aquest equip de govern entén que la majoria de les grans actuacions planificades i acordades pel pacte de govern es troben ja en les seves darreres fases de compliment, si no estan ja complides totalment. A nivell d'exemple, podem esmentar realitats com la fase 1, 2, 3 i 4 del carril bici, la reforma de l'Avinguda Constitució, de la plaça Mallorca, la dotació de la comissaria, la dotació del teatre i del CIG, l'acabament de les obres de la piscina coberta, les inversions a les escoles, l'adjudicació provisional dels contractes de neteja i cementiri, les noves inversions informàtiques i de modernització, la transformació i major participació a les festes populars, l'aprovació d'unes noves normes subsidiàries, la revisió salarial, el nou conveni laboral negociat amb els representants sindicals, les obres de les vies del tren, la via de circunvalació, etc. Una altra actuació paral·lela a l'objectiu del manteniment i que es porta a terme d'una manera contínua per aquest equip de govern és l'agilització de tràmits i major utilització dels recursos humans propis. Aquesta mesura és àmplia i abarca molts camps d'acció, especialment a nivell intern. Per citar-ne alguns a mode d'exemple, inspecció cadastral i de taxes entre la Conselleria d'Economia i Hisenda i l'Ajuntament. L'Ajuntament compta amb el que probablement són els padrons més depurats, més actualitzats i més propers a la realitat que s'han tingut mai en aquesta administració. Ara es treballa sobre una base de dades única on es troben vinculats tots els fets tributaris de l'individu mitjançant una única referència. Inspecció a nivell d'impost sobre construccions, instal·lacions i obres en la seva vessant d'instal·lacions i de IAE. Actualment, la previsió a curt termini de l'Ajuntament mitjançant aquesta inspecció, a curt termini, es remunta a un total d'uns 100.000 euros, a curt termini. C. Reactivació, control i seguiment de la cobrança de les denúncies de trànsit que des del moment del nomenament de l'inspector ascendeix a un total de drets a cobrar de 130.000 euros. Revisió i optimització dels fluxos dels procediments actuals. Depuració d'actes administratius, documents i estat d'expedients al gestor d'expedients PAC. Incorporació de dates per control de terminis per part de l'usuari.